Què és la metafísica o la filosofia primera? Quin és el seu àmbit d'estudi? Són branques separades de la filosofia? Tenen alguna relació amb l'ontologia i amb la teologia? En aquest vídeo intentarem donar resposta a totes aquestes qüestions. Per començar, metafísica és un terme que procedeix del grec i conté la preposició meta, que significa més enllà, i física, que deriva del substantiu physis, realitat física o naturalesa. Segons la tradició, la paraula metafísica va ser emprada per primer cop al segle I abans de Crist per Andrònic de Rodes. Aquest va ser qui es va dedicar a catalogar i classificar tots els escrits que existien d'Aristòtil i va fer servir el terme per referir-se als llibres que estaven situats darrere o més enllà dels escrits de física. Aquesta noció, que al principi tenia una funció classificatòria, va ser molt encertada, perquè en aquests escrits Aristòtil ens parla d'una ciència o saber que pretén transcendir i anar més enllà de la realitat física natural. Avui en dia entenem que la metafísica és la branca més important de la filosofia. Les grans teories filosòfiques inclouen o bé una teoria metafísica o bé consideracions de caràcter metafísic que afecten altres tipus de reflexions. Així, per exemple, Plató elabora un sistema metafísic a partir de la teoria de les idees. Descartes escriu les meditacions metafísiques i bona part de l'obra de Nietzsche està dedicada a criticar la metafísica tradicional. La metafísica vol entendre i aprofundir en les arrels, les estructures, l'essència i en tot allò que explica la realitat tal com és. I com que reflexiona sobre les qüestions més fonamentals relacionades amb la realitat, inevitablement, els filòsofs més importants hi han fet referència. El terme es va crear al segle I abans de Crist. Abans d'aquest, però, els diferents pensadors van fer servir alguna altra paraula per referir-se a tot allò que estudia la metafísica? En el llibre quart de la metafísica, Aristòtil ens diu que hi ha una ciència que estudia l'ésser en tant que ésser i que es diferencia d'altres ciències particulars perquè aquestes consideren només aspectes o parts de l'ésser. Per posar un exemple, la física, la química o la biologia són ciències particulars perquè s'ocupen d'aspectes concrets de la realitat, de l'energia i de la matèria, de la composició dels cossos i dels éssers vius. En canvi, la ciència a la qual fa referència Aristòtil s'ocupa de la realitat total, de les causes més elevades, dels primers principis, i per aquesta raó ell la va anomenar filosofia primera. Així, podem afirmar, doncs, que filosofia primera i metafísica fan referència al mateix i històricament s'han utilitzat com a sinònims. Un exemple d'això és el títol original en llatí de les meditacions metafísiques de Descartes, que és Meditationes de prima philosophia. De la mà d'Aristòtil i de la classificació de la seva obra segles després, sorgeixen les dues nocions, tot i que cal remarcar que avui en dia el terme més emprat dins dels cercles acadèmics és metafísica. Com quadren l'ontologia i la teologia en tot aquest panorama? Bé, com hem vist, Aristòtil va dir que la filosofia primera estudia l'ésser en tant que és. Si entenem l'ésser en el sentit més general i reflexionem al voltant d'allò que engloba o que tenen en comú absolutament tots els éssers, llavors estem parlant d'ontologia. El terme ontologia va ser un neologisme creat al segle XVII, amb la intenció de delimitar aquest aspecte de la metafísica. La paraula és un compost de dues paraules gregues, ontos, que significa ésser, i logia, que significa anàlisi, estudi, ciència. Per tant, podem definir l'ontologia com la branca de la filosofia que s'ocupa de l'ésser, l'existència i que intenta respondre preguntes del tipus «Què és l'ésser?»
Existeix alguna essència? Què significa que una cosa és? La teologia, per la seva banda, també s'ocupa de l'ésser, però des d'una perspectiva més bàsica, des de la possibilitat de concebre un ens màxim, un ésser fonament o causa de tota la realitat i que, per tant, constitueix l'explicació última de tot. Aristòtil va dir que la filosofia primera es dedica també a estudiar la substància més perfecta, que ell va anomenar primer motor immòbil o Déu. De fet, etimològicament, teologia prové de theos, Déu, i logia, estudi, ciència, i per tant significa estudi o ciència de Déu. Cal remarcar, però, que la idea de Déu aristotèlica es troba bastant allunyada de la que nosaltres tenim al cap. A més, la teologia, dins de la seva pròpia tradició, ha estat entesa de diferents maneres. Per aquesta raó, per no confondre'ns, quan ens referim a l'estudi filosòfic sobre la possibilitat de l'existència de Déu i tot el que se'n deriva, l'anomenem teologia natural. Aquesta disciplina reflexiona sobre Déu d'una forma racional i intenta respondre preguntes del tipus: existeix Déu o una primera causa? Com l'hem d'entendre? En un sentit aristotèlic de primer motor o en un sentit més ampli, com el Déu de les religions monoteistes? Té algun tipus de relació amb el món? I amb això hem acabat l'explicació de la relació entre la metafísica i la filosofia primera i les diferències entre les seves subdisciplines, l'ontologia i la teologia natural.